Bé, atenció, anem a començar el Carnaval. Penseu que a vosaltres aquest any, sisè, us toca organitzar-ho, dirigir-ho, i això vol dir que hem de començar per triar el Consell del Boi. Tu vas apuntant tots els companys que s'ofereixin i quan tinguem la llista, doncs, com sempre, la votarem. Voteu a 3 companys, és a dir, cadascú pot fer 3 votacions per tal de fer-ne el grup de 3. D'acord? Vinga, gent que vulgui fer la feina. El Víctor. Quanta gent s'estima que ho faci en Víctor? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Déu-n'hi-do. 17. L'Escola Ítaca de Barcelona va ser fundada l'any 1976 i des dels seus inicis va ser de l'interès de mestres, de pares, de mares i d'alumnes la celebració de les festes populars. En aquella època, evidentment, el tema estava inserit dins d'un marc de lluita per la recuperació de les llibertats democràtiques i de les llibertats de Catalunya i era del més gran interès de tothom lluitar perquè les tradicions catalanes estiguessin en el lloc on es mereixien. Així doncs, ens ha quedat endavant en Víctor, l'Anna Barba i finalment l'Anna Blanc. D'acord. A partir del moment que hem sortit escollits, hem de preparar tota la gresca, els discursos i què hem de portar els nens el dia següent. Benvolguts itaquins, som els metges del Carnestoltes. Aquest any el Carnestoltes no ha pogut venir. Ara us explicaré el que li passa al Carnestoltes. Quan estem allà dalt, doncs vam explicar més o menys que el Carnestoltes estava malalt, quina malaltia tenia. I amb tot això ha entrat a la pèpsia. De la pèpsia ha passat a la dispèpsia. De la dispèpsia a la lagònia. Bueno, que ens havia donat un discurs, no?, i que nosaltres el volíem llegir, o sigui que encara que ell no hi fos, doncs que ho podíem... Llavors els nens van fer una cara així com d'espantats, o sigui, com no vingui, doncs què passarà, no? L'endemà, el Consell del Bull passa per les classes a veure si els nens i nenes han portat el que els hem demanat. Aquest any, aleshores els pintàvem amb un esprai al cap. Aquest any hem demanat que portessin. El dilluns haureu de venir a l'escola amb un guarniment fet per vosaltres i un calçat a cada peu diferent. Un guarniment fet per ells i un estri de cuina al cap. Des de que diem el que tenen que portar el dia següent, porten el que els hi hem dit i a més preparen la seva comparsa i un màscara o gorro que els hi toqui. Els sotapàrvols el que fan és decoren tot el seu passadís i en canvi de fer-se màscares es fan uns barrets així, no sé, sembla que és amb paper de amb paper de diari i després l'albarnissen. A veure, pingos i àligues, anem a triar la comparsa del Carnestoltes d'aquest any. Votem? Sí. Sí. Tothom s'ho ha pensat bé? Sí. Vinga, 1, 2, 3. Vots a favor d'anar capellans? Sí, carinyo, 3. Invisibles? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 15. Ens podíem disfressar d'invisibles i no sortim, ens amaguem a la classe de P3 i posem una música de misteri. Anem a preparar les danses que farem pel Carnaval, que és d'aquí 15 dies. Primer que ensenyarem és el vals anglès. Mirarem primer a la cortina, després a la finestra, després a la pissarra. Cada vegada que digui 1, hem de girar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, porta. Cortina. Finestra. Pissarra. Porta. Cortina.
monòlegs i taquins. Per preparar els discursos hem de tenir el tutor, llavors decidim més o menys de què han d'anar els discursos, com ens disfressarem i tot això, no? Llavors després comencem a dir-ho més detallat tot, o sigui, comencem a dir-ho tot. O sigui, per exemple, en tal moment hem de dir, doncs, que ho hem volgut dir taquins o el que sigui, és això. Tant els grans com els més xics. Aquí estic, perquè he vingut, gràcies a aquests sants metges, que en veritat fan miracles i m'han tret fora del taüt. Hem preparat una comparsa de Rio de Janeiro. Em faig quart i tinc 9 anys. Cada any també venen uns nens de l'Esclat que aleshores doncs, fem una volta pel pati amb ells i aleshores doncs, és alguna manera per ells de celebrar el Carnaval. Venen disfressats. El curs que m'ha agradat més ha sigut el meu, clar. A la classe hem preparat una dansa que a mi m'ha agradat molt i... Després, a la tarda, va haver un concurs de ball i que aleshores havíem ensajat a música i ens posaven uns balls i els havíem de ballar. Procés que afecta a tota l'escola i que intentem doncs, que tota l'escola durant un temps determinat es vertebri al voltant d'una festa popular concreta. El dimecres vam celebrar el judici, que ja l'havíem preparat això una miqueta i aleshores havíem pensat quins personatges havia de fer cada persona i va anar bastant bé. Iniciem el judici contra el Carnestoltes. Guàrdies, efectuïn el sorteig per escollir el jurat. Pot passar el següent testimoni. Perquè la vella Quaresma fa que tots els meus clients no vinguin, però quan és l'època de Carnestoltes, doncs venen tots a comprar llaminadures. Protesto, senyoria. És una acusació contra la Quaresma. Pot retirar. Pot retirar. A l'acabar el judici de Carnestoltes, surt la Quaresma amb els timbalers i els diables al pati. I els diables fan un correfoc pel pati donant voltes. Els més petits s'amaguen una mica, però com que ho fem cada any, després ja van sueltos, tranquil·lament. Ho hem pogut organitzar i l'any que ve ho hauran de fer els alumnes de 5è. I com tot ha anat molt bé, adeu i fins l'any que ve.